Una cinquantena de cinemes d'arreu de Catalunya estrenen aquest divendres la pel·lícula Pàtria, del director granollerí Jean-Franc Charançonnet, un film de temàtica èpica que té per subtítol La llegenda d'Otger Cataló i els nou barons de la fama. Fa una mirada als orígens i a les arrels catalanes des d'un punt de vista èpic. La pel·lícula va endavant i endarrere en el temps entre els segles VIII i XV, narrant el primer referent històric escrit sobre la llegenda d'Otger Cataló, que va ser transmesa oralment per un monjo benedictí del Berguedà. El rodatge s'ha fet a diversos punts de Catalunya, especialment al Berguedà, i a Granollers s'ha preparat un esdeveniment per la seva estrena. Doncs per conèixer més detalls d'aquesta estrena de Pàtria, avui tenim amb nosaltres en Dani Bernabé, que és actor i productor de la pel·lícula, i a la Neus Garcia, que és actriu. Benvingut. Hola, què tal? Hola, bona tarda, gràcies. Com es presenta aquesta estrena? Bé, doncs es presenta molt bé, a priori, superbé. Estem molt contents perquè s'estrenarà a més de 50 sales, 52 concretament, si no recordo malament, a tota Catalunya, la Catalunya Nord, també a València, Andorra, Palma de Mallorca, vull dir que hem aconseguit abarcar tot un territori de llengua catalana important, no? I llavors, doncs el que et deia, supercontents i amb molta expectativa i amb moltes ganes de que la cosa surti molt bé, que estic segur que així serà, perquè realment la gent té ganes de veure Pàtria per lo que ens estan transmetent a les xarxes socials, sobretot. S'estrena a 50 sales, ho deies, però també aquí a Granollers. Neus, què heu preparat per aquí a Granollers? No serà una escena normal i corrent. Doncs no, afortunadament, des de la productora s'ha gestionat que hi hagi doncs, una catifa vermella, hi haurà un fotocall, hi haurà dos actors vestits de dos personatges de la pel·lícula, estarà el Dani Bernabé, dos companys més actors de la pel·lícula de repartiment i jo mateixa. Sí, bueno, també hi haurà la presència d'algunes autoritats d'aquí doncs de Granollers, sí, l'alcalde, la regidora de Cultura... Vosaltres crec que també veniu aquesta nit a cobrir l'acte, o sigui que moltes gràcies i farem una presentació de lo que és la pel·lícula i tot plegat pel públic, clar. Una petita festa que culmina amb correcte. Molts mesos de feina, no? Això serà en el passe de les 10:30 de la nit, perquè recordo que hi ha tres passes diaris, concretament al cinema d'aquí de Granollers, a l'Ocine del Nord, i concretament avui a les 10:30 i a les 10, per qui vulgui venir, farem el fotocall aquest que comentava la Neus. Doncs sí. Molt bé. Pàtria és el nom curt de la pel·lícula, que té un nom molt més llarg, que és Pàtria, la llegenda d'Otger Cataló i els nou barons de la fama. Exacte. Què és Pàtria? Així, sintetitzat. Bé, doncs Pàtria és tot un projecte que va néixer ja fa més d'un any i mig, val, de la ment del Jean-Franc Charançonnet, que és també el director de la pel·lícula, i bueno, van decidir tirar endavant aquest projecte juntament amb el Pau Gené, van escriure el guió a quatre mans, i basant-se una miqueta en una llegenda catalana bastant desconeguda, com és la llegenda d'Otger Cataló, precisament, d'aquest personatge. I realment ha estat màgic tot plegat, tot el procés, i ha estat èpic, diria jo, vale? Més èpic fins i tot que la pròpia pel·lícula, que ja ho és, perquè d'un sol full que recull aquesta llegenda d'aquest personatge, se n'ha fet un guió que des del meu punt de vista i des del nostre punt de vista creiem que és magnífic en tots els sentits, perquè abarca, com he dit, l'èpica, abarca l'aventura, abarca la fantasia, abarca la poesia, perquè té molta poesia el text, etcètera, no? Vull dir que realment jo crec que és un tipus de pel·lícula que agradarà molt al públic a banda del missatge que intenta transmetre, no? La situem més o menys al segle XV. Com ha estat aquesta feina? Bé, està al segle XV i al segle VIII. Segle XV i VIII. Mm. És narrada des del segle XV pel personatge del Climent de Vallcebre, que arriba a la fi dels seus dies, i vol explicar aquesta llegenda que ell sabia des de petit, també. Una mica es vincula, que el Jean-Franc Charançonnet, el seu director, sempre ho explica, a com ell coneix aquesta història. Mm. Oi, Dani? Sí, sí, sí. La famosa que explica amb la seva àvia amb una llar de foc de l'Empordà i li explica breument el que era l'Otger de Cataló i els nou barons de la fama. I llavors tot el que és l'èpica, tots el que són els barons i l'Otger, succeeix al segle VIII. I anem una miqueta a cavall entre els dos segles. I també dir que per mi això és una de les coses més rellevants, és que està rodada en espais autènticament naturals. Monestirs, el castell de Requesens... I això la fa encara més bella i més hermosa. El Berguedà, la majoria d'escenes. Berguedà, l'Empordà... Sí, s'ha rodat, com diu ella, en localitzacions molt naturals, i aquí doncs, bueno, donar també les gràcies a tothom que ha participat en això, no? Amb les localitzacions, ajuntaments i per tal. Descomptat.
I bé, doncs el que deia la Neus, tenim un repartiment realment de luxe per nosaltres. El personatge aquest de Climent de Vallcebre, el fa el Boris Ruiz, l'Otger Català, el Miquel Sitxar, tenim l'Àngels Bassas, Miquel Gelabert, Joan Massot Kleiner, Aliel Aziz, el propi Joan Franxa d'Ansonet, la Neus Garcia, que la tinc aquí al meu costat. El Dani Bernabé, un dels barons. Sí, hi ha un elenc d'intèrprets aquí a la cultura catalana i al nostre país, que realment són cares molt conegudes i són artistes, no? Artistes molt rellevants des del meu punt de vista i molt contents que hagin participat també en aquest projecte amb nosaltres, òbviament. Molt bé, doncs ja per acabar, com ha estat per vosaltres la participació en aquesta pel·lícula? Com la definiríeu, l'experiència més personal? Mira, molt breument. Dic perquè tanquis tu breument. Per mi, com a actriu, entre cometes, novell, perquè m'inicio fa molt poc en el món del cinema i del teatre, una experiència, jo crec, irrepetible. No solament per el que comporta el que és rodar aquesta història tan preciosa, sinó també per l'oportunitat de poder estar amb aquests grans actors i actrius i tota la resta de companys que també, com jo, ens iniciem en aquest món del cinema i que esperem una llarga trajectòria. Un honor molt gran, la veritat, i una experiència meravellosa. Dani? Doncs jo dir-te, com a actor, òbviament, una experiència brutal. Ja ho veureu, si veniu al cinema, realment, que és un registre que a mi m'ha aportat moltes coses a nivell personal. Però com a productor et diré que era un projecte a principi, a priori, difícil, perquè no hem tingut cap tipus d'ajuda i tal, tret d'alguns capitals privats i tot això, ha sigut tot autofinançament. Vam fer una campanya de Verkami, de la qual ja vam parlar aquí també, en el seu dia, en una altra entrevista que ens vau fer. O sigui que moltíssimes gràcies a tots aquests verkamistes, que sé que hi ha molts d'aquí de Granollers i dels voltants que vau col·laborar. I l'hem tirat endavant amb il·lusió, amb ganes, amb molta lluita, amb molta empenta, i hem aconseguit un gran projecte, penso, com a productor. I jo el que demano des d'aquí és que, sisplau, vingueu al cinema, que, com diem nosaltres, volem treure els catalans de sota de les pedres, si fa falta, perquè vingueu als cinemes. Més de 52 sales. A les xarxes socials trobareu exactament totes les sales on es projecta Pàtria. Aquí a Granollers la teniu tres passes diaris, però també la teniu a l'Alhambra de la Garriga, també la teniu a Sant Celoni, a l'Ocine de Sant Celoni, i moltíssimes més. Vull dir que realment no hi ha excusa per no venir a veure aquesta pel·lícula Pàtria, que, sens dubte, penso que si més no, a part del missatge que jo crec que transmet, passareu una bona estona segur, perquè és una pel·lícula, com he dit abans, també d'aventures, que abarca molts gèneres. Llavors demano des d'aquí que ens recolzeu una vegada més i que veniu al cinema. Queda entès, molt bé. Dani, Neus, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Tirarem de tòpics i us direm molta merda per aquest vespre i per aquests dies que venen després d'aquesta estrena de Pàtria. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies.